Bé, bona tarda a tothom. Il·lustre alcalde de Puigcerdà, autoritats, senyor Xavier Coral, amigues i amics, bon vespre a tothom i benvinguts en aquesta primera conferència de les conferències de l'AUCER d'aquest any 2011-2012. Dissabte passat vam engegar amb el curs Formatges del Pirineu i els seus vins, amb una participació de més de 80 persones concretament. Però avui comencem amb aquesta primera conferència, com deia, amb algú que durant pràcticament 12 anys ha dinat amb nosaltres, ha sopat amb nosaltres, ha passat els caps de setmana amb nosaltres i no és precisament el convidat de TV3, no? Però qui és Xavi Coral, no? Aquest personatge que gràcies a la televisió pràcticament és un familiar més de casa nostra, no? És algú que va néixer a Terrassa l'any 1971, es llicencia en Ciències de la Informació, especialitat Periodisme, a la Universitat Autònoma de Barcelona. Comença la seva trajectòria professional a Televisió de Terrassa entre els anys 91 i 95 com a presentador de l'informatiu diari que fan a Terrassa Teleavui. El 93-95 ho compagina fent de periodista escrit en el diari El 9-9, a l'edició del Vallès. I a TV3 hi arriba l'any 95, concretament entre el 95 i el 97 és redactor de l'edició del Telenotícies cap de setmana. I a partir del 97 és quan ens apareix ja a les televisions de casa nostra com a presentador del Telenotícies nit de TV3, Telenotícies migdia, Telenotícies cap de setmana, Telenotícies vespre, Telenotícies migdia, fins al 2009. I entre el 2007 i el 2009 també és el director i presentador del programa Àgora al Canal 33. Al llarg de la seva trajectòria professional ha presentat programes electorals i des del setembre del 2009 fins a l'actualitat és un dels presentadors del programa Divendres, que aprofitem per felicitar-vos perquè ahir divendres vau fer 500 programes. Moltes felicitats. És també professor a la Universitat Abat Oliva de Televisió, on imparteix diferents cursos des de l'any 2006, i també és col·laborador d'alguns programes de ràdio, actualment en el Tot és molt confús de Catalunya Ràdio. Xavi Coral és un periodista que utilitza el Twitter. Ahir crec que l'últim Twitter va ser que donaves les gràcies a la gent del teu programa dient que havíeu fet els 500 programes. És algú que també hem pogut veure tocar el piano en alguna ocasió gràcies als seus coneixements de música. És un periodista que li agradaria tenir una corresponsalia a l'estranger algun dia, ja que és un periodista que li agrada molt viatjar i quan pot doncs fer algun programa fora de plató. És algú, perdoneu, que té molt clar que dona molt poca feina a la gent de perruqueria i maquillatge a TV3. Jo seria un d'ells també. Però els obsequia sempre que pot amb algunes frases que ell mateix els hi escriu a la pissarra de maquillatge. Recomano que entreu a la web de TV3 i concretament a TV3 a la carta, hi ha una entrevista que et va fer-te a Maripau Huguet en el T'he vist, on s'expliquen alguna cosa d'aquestes, la xarxa dona molta informació d'aquesta, i també en aquesta entrevista veureu les preguntes que li transmeten les seves companyes, les seves parelles televisives al llarg d'aquests anys, i podreu tenir un perfil més humà de qui és Xavi Coral. No? Doncs aquell periodista que va entrar a TV3 fa 14 anys i que aquest Nadal, i va entrar com a becari, i aquest Nadal ens ha conduït la marató de TV3, és qui avui pronunciarà la conferència La tele nostra de cada dia. Xavi, quan vulguis. I moltes gràcies per venir aquí amb nosaltres. No, Iana, gràcies a tu per aquesta presentació. I això, o sigui, això de maquillatge i perruqueria, esclar, em sap greu per aquelles noies, perquè hi ha unes noies allà que pentinen, diguéssim, i a mi no em poden fer mai res, jo els dic alguna cosa, els deixo una nota amb una pissarra, però vaja, no té més. Bé, gràcies per convidar-me, o sigui, jo estic content, jo vinc bastant sovint per aquí dalt i en fi, per mi és una alegria poder doncs, sortir el divendres i venir cap a la Cerdanya, i per tant doncs, quan em van proposar doncs, de fer aquesta xerrada doncs, em va semblar doncs, que em vindria molt de gust i que em ve molt de gust, no? Poder doncs, compartir una estona amb vosaltres que a més o sigui, sou una mica, o sigui, que ens doneu molt, jo no sé si vosaltres en sou conscients, diguéssim, però
els que viviu en aquests llocs on, on venim els de Barcelona, bueno, els de Barcelona en aquest cas, jo soc de Terrassa, on venim els de Terrassa a passar el cap de setmana, ens donem molt, estem, o sigui, estem molt agraïts, vaja, no sé si noteu bones vibracions per part de tothom, però jo en el meu cas, diguéssim, o sigui, venir aquí i tot el que m'oferiu i tot el que feu i tot com, en fi, com us organitzeu i com ens rebeu, doncs és sempre molt bé, no? Vull dir que per tant jo de principi us vull agrair doncs la vostra hospitalitat i específicament aquesta convidada d'avui. Bé, el títol de la conferència, això de la tele nostra de cada dia, és una mica per poder parlar de tot. Ja veieu que no és un títol molt concret i llavors per tant doncs això em permetrà doncs anar passant doncs per alguns conceptes i per algunes coses doncs que voldria explicar-vos. Jo soc periodista, o sigui, soc un periodista que ara accidentalment, diguéssim, fa 14 anys que presenta programes, diguéssim, no? Però jo soc periodista, vull dir, periodista abans de començar a presentar, i el dia que deixi de presentar, perquè hi haurà algun dia que deixaré de presentar perquè us cansareu de mi, o es cansaran de mi, doncs llavors tornaré a fer de periodista. Jo el que intento cada dia és fer de periodista. Jo soc periodista i vull reivindicar aquesta figura del periodista, perquè el de ser presentador crida molt l'atenció i en fi, és una feina, diguéssim, que tota la gent té com una mica idealitzada, no? Però ser presentador de televisió, l'única cosa que té diferent de qualsevol altra feina és que et veu molta gent, però la gràcia de ser presentador de televisió per mi en els programes en els que jo he participat és ser periodista. Si no fos periodista, doncs segurament no tindria tant sentit ser presentador de televisió o no hauria fet els programes de televisió que he fet, no? Per tant, soc periodista. I què és ser periodista? Ser periodista no és més important que cap altra feina, de fet jo diria que hi ha moltes feines molt més importants que ser periodista. El que passa és que sí, que és una feina doncs, que té doncs, una influència doncs, important sobre de la societat. No? Si haguéssim de definir què és ser periodista o com entenc jo ser periodista, doncs el primer que diria és que nosaltres som una mica els vostres ulls, diguéssim, les vostres orelles dins de la realitat. No? Vosaltres tots teniu una feina, tots teniu moltes coses per fer a la vida i per tant no podeu estar a tot arreu on passen coses. No? Nosaltres els periodistes som aquells que anem a un lloc a veure què és el que està passant, a investigar-ho, a contrastar-ho, a entendre-ho, a buscar totes les dades que influeixen en aquell fet i després explicar-vos-ho a vosaltres. No? No som un mirall exacte de la realitat, perquè això és molt difícil, però som un mirall que es tracta, jo crec, de que sigui doncs bastant exacte. No? Es pot ser objectiu totalment, o sigui, vosaltres podeu pensar que a través nostre sabeu exactament què és el que passa a tot arreu? És no. O sigui, no, l'objectivitat absoluta no existeix. Quan un periodista va a un lloc i ha d'explicar una cosa que està passant, doncs té moltes coses que li influeixen, no? Començant per la seva manera de pensar, començant per la seva educació, per la seva cultura, pel seu background, hi ha moltes coses, no?, dins de la persona del periodista que li influeixen. Ara, hi ha un element que és molt important que tingui el periodista, que és que ha de ser responsable. Jo crec que és una feina de responsabilitat, de ser periodista. Nosaltres hem de ser responsables i hem d'actuar amb el màxim de responsabilitat, que vol dir doncs, acostar-nos al màxim allò sense afegir-hi més que no sigui necessari, doncs, perquè vosaltres pugueu tenir doncs, la informació al màxim de fiable possible. Ho fan tots els periodistes, això? No. Tots coneixem 30.000 exemples de periodistes que no ho fan? Sí. Però jo entenc que aquesta és la feina que hem de fer, i aquesta és la feina que jo intento fer. No? Hi ha un element molt important que fa el periodista, que també és el que es barreja una mica amb aquesta objectivitat que estic dient que es necessita, que és la interpretació. Un periodista ha d'interpretar la realitat també. Què vol dir interpretar la realitat? No vol dir interpretar la realitat a la meva manera, de com jo la penso i com jo l'entenc, sinó interpretar la realitat doncs, perquè sigui més comprensible. Vol dir que un fet per si sol moltes vegades no explica una cosa. En canvi, aquell fet relacionat amb d'altres fets, relacionat amb un passat, relacionat amb un futur, relacionat amb altres fets que hagin passat, amb altres situacions, doncs pot explicar una cosa. No? El periodista, com que la seva feina es dedica a doncs, estar sempre pendent de tot el que passa a l'actualitat, doncs pot interpretar amb una visió
visió molt més àmplia que només aquell fet, doncs una cosa, no? I això és una mica el que hem de fer, explicar-vos aquell fet i llavors interpretar-lo perquè vosaltres pugueu doncs, treure conclusions sobre, sobre allò que ha passat. Sense posar-hi ni més ni menys, o almenys dins de tot el que sigui possible intentar-ho. No? I prendre partit quan? No? Perquè hi ha molts periodistes que prenen partit. Jo diria que depèn. Depèn en quin programa i en, quin, i en quina situació estiguis. Hi ha periodistes que prenen partit en programes doncs, que permeten l'opinió i que permeten doncs, doncs, prendre partit per les coses, que permeten defensar coses. I això em sembla bé, sempre que estigui molt clar que aquell periodista en aquell moment està prenent partit o està fent un exercici de prendre partit per alguna cosa. En canvi, moltes vegades ens trobem periodistes que prenen partit o periodistes que opinen dins de programes que representa que són informatius. Estrictes, no? I llavors aquí és on ens ve la, el problema, no? Perquè una informació en que algú ens la doni amb opinió barrejada sense haver-nos advertit que ens està donant una opinió barrejada, doncs ens pot intoxicar o ens pot desviar del que és la realitat, no? En canvi, un periodista que et digui ara t'opinaré i et donaré la meva opinió, llavors després tu hi estaràs d'acord o no hi estaràs d'acord, però t'advertiré que, està fent, que estem fent opinió, no? Jo crec que això és molt important, aquest matís de sempre que quedi clar quan estem fent opinió i quan estem fent, i quan estem fent informació, que es poden fer les dues coses, eh? És molt interessant sentir els periodistes que opinen de coses, ara ens ha d'estar opinant. Jo dintre d'un telenotícies a vegades sento presentadors que m'hi posen una opinió i no m'adverteixen que m'estan opinant i això m'emprenya perquè dic, això per què m'ho dius? No vull saber això. Tu ara, la teva feina ara és explicar-me què és el que està passant i prou. Després l'opinió ja la buscaré en uns altres llocs perquè segur que trobaré canals. No? Aquesta, quan es barregen aquestes dues coses, a mi personalment doncs no m'agrada i crec que enredem o desconcertem els nostres espectadors. Des d'ell que és una feina de responsabilitat, crec que tenim una responsabilitat important, els periodistes, i per exercir aquesta responsabilitat i per poder fer la nostra feina el màxim de bé possible necessitem una independència. I dius, bueno, però els periodistes sou independents o no sou independents? A veure, del tot no ho podem ser, independents, perquè no hi ha una persona que sigui periodista, que sigui sola, que pugui fer un programa informatiu. Sí que pot fer un blog, per exemple, o sí que pot fer una pàgina d'internet, o sí que internet permet, per exemple, doncs, que hi hagi molts periodistes doncs, que ja puguin ser absolutament independents i que no tinguin influència de ningú i que puguin actuar com a periodistes, allò purs, no? Però això amb un mitjà doncs més gran en el que doncs, hi passen moltes coses i hi treballa molta gent, això és més difícil. I sobretot amb un mitjà doncs, que pot ser públic o pot ser privat i per tant doncs té doncs, unes influències. No? Els mitjans públics tenim doncs, una influència política o hi ha uns polítics diguéssim, que tenen interès en influir-nos i els mitjans privats doncs, hi ha uns interessos privats, en aquest cas doncs, comercials moltes vegades polítics també, doncs, que també intenten doncs, que el missatge doncs, vagi cap allà on els hi sembla més bé amb ells. I clar, a sota hi ha el periodista, diguéssim, no? Sota d'aquesta estructura d'uns interessos que tenim per dalt hi ha un periodista que intenta fer la seva feina amb la màxima independència. Jo dels mitjans privats no us en puc parlar molt, vaja, jo veig coses, però no sé com funcionen ni com s'ho fan els periodistes que estan allà, no hi he treballat mai en un mitjà privat, però sí que he treballat sempre en mitjans públics i us puc dir, en aquest moment, i a TV3, doncs que tenim doncs, una independència molt gran. Ens hem dotat al llarg dels anys de tots uns filtres, diguéssim, que ens defensen una mica de totes aquestes pressions que puguin venir per dalt, que és normal també, eh? O sigui, hi ha un Parlament de Catalunya que és en última instància aquí hem de donar explicacions als periodistes d'un mitjà públic sobre la feina que estem fent, no? I per tant el Parlament de Catalunya ens pot exigir doncs, que fem unes certes coses o que en fem unes altres o que apostem per unes línies o que apostem per unes altres, no? El Parlament de Catalunya és la representació de tot Catalunya i per tant nosaltres els hem d'escoltar. Ara, d'aquí a que ens diguin com ho hem de fer i com ho hem d'explicar i qui és el protagonista d'aquesta notícia i tal, no sé què, això ja és una altra cosa, no? Aquí és on entra el criteri periodístic. Nosaltres l'únic que defensem és el criteri periodístic i durant tot l'any, vaja, jo us puc dir que funciona el criteri periodístic en la gran majoria dels casos, menys hi ha unes èpoques que són les eleccions, cada quan toquen, diguéssim que llavors aquí el criteri periodístic no serveix, diguéssim, no serveix pels polítics, diguéssim, no? L'alcalde no, ja tenim un polític aquí, però no, però és veritat, és curiós, o sigui, els
els polítics durant tot l'any ens deixen que nosaltres actuem amb un criteri periodístic i per tant doncs, que puguem decidir doncs, si ens sembla doncs, que fem una entrevista en aquest senyor, que li fem una entrevista en aquest altre, o que parlem d'això, o que parlem d'allò, però quan arriben aquells 15 dies de campanya electoral llavors els polítics no se'n fien i diuen, ostres, a veure si no parlaran de la campanya electoral, o a veure si no tiren res de nosaltres, no? I per tant per garantir-se uns espais, ens obliguen doncs, a fer allò que sentiu tantes vegades que els presentadors de telenotícies diuen doncs, que aquesta informació la fem basada en uns criteris que ens han imposat els polítics i que no són els criteris que nosaltres faríem servir. Perquè això arriba a situacions tan surrealistes, diguéssim, com que hem de mantenir un ordre a l'hora de parlar de cada un dels actes que fan els partits. I un criteri periodístic normal diria, per exemple, que si el Partit Popular diu és que Convergència i Unió són uns animals, I el de l'Esquerra Republicana diu el Partit Popular sí que està boig, i el de Convergència diu no estem d'acord amb això que ha dit el Partit Popular, no? Cosa, per exemple, doncs, lo lògic seria, si ho haguéssim de construir amb un criteri periodístic normal, diguéssim, seria dir el Partit Popular ha dit que Convergència i Unió són uns animals, Convergència i Unió s'ha defensat dient que això no és veritat, i Esquerra Republicana ha dit que els que són uns animals són el Partit Popular, no? Bé, això seria una cosa que s'entendria, no? Però bueno, no, ho hem d'explicar. Començant dient, Convergència i Unió ha dit que el Partit Popular són uns animals, ha dit que no té raó el Partit Popular, però no sabem de què, perquè encara no l'hem sentit el del Partit Popular. Llavors després posem el del Partit Popular que ha dit una cosa, que d'allò està, llavors Esquerra Republicana que acaba contestant, però en fi, això ja es veu que no. És com si en un hospital li diguessin a un metge, escolta, els dilluns faràs operacions de cama i el dimarts faràs operacions de braç i el dimecres faràs operacions d'ull. I diu, hosti, però és que dilluns tinc un tio que té l'ull molt fotut i l'hauria de fer, no, l'has de fer primer el de les cames, del d'ull li toca el dimecres, no? Bueno, això jo crec que, vaja, no sé, no? Crec que no deixa de ser normal, diguéssim, el que estem reivindicant els periodistes, però, en fi, jo crec que ens en sortim en la majoria de casos al llarg de l'any, menys quan arriba la campanya electoral, que quan arriba la campanya electoral, doncs tal. Jo crec que els polítics també tenen una mica mal entès això, els polítics també moltes vegades volen sortir molt per la tele, no? Perquè els sembla que sortir molt per la tele els hi donarà molts rèdits, no? I no és tant la quantitat, diguéssim, sinó la qualitat de vegades que surts per la tele, no? O sigui, és dir, jo, o si un polític que tu el valoris o l'aprecies i tal, és quan et diu una cosa que dius, ostres, que ben dit això que ha dit, o tal, no? Ara, si surt cada 10 minuts a la tele dient una cosa, al final acabarà parlant de coses que no són importants, segur, perquè cada 10 minuts no passen coses importants, per tant, perdrà la valoració que en fas tu, no? Llavors, una mica, a vegades, la lluita és aquesta, no? Que dius, bueno, però els polítics us acaben influint en el que feu i tal. Home, sí que hi ha unes línies, diguéssim, hi ha vegades doncs, que des del Parlament o des del govern ens arriben, doncs, allò, no sé, com dir la paraula ara, que no sembli estrany, no? Però els interessa, diguéssim, doncs, que parlem de que s'estan fent molts hospitals a Catalunya. Molt bé, ostres, és que això ens sembla molt bé, o sigui, que es facin hospitals a Catalunya és molt important perquè la gent se'n beneficiarà i per tant doncs és bo que la gent ho sàpiga i que sàpiga que pot anar a partir d'ara més hospitals dels que podia anar. Però moltes vegades el que passa és que els polítics diuen no, però és que vull que surti el meu conseller, cada vegada que parlis d'això vull que surti el conseller dient que estem fent els hospitals nosaltres, no? I que surti primer, no, nosaltres llavors aquí és on ve la negociació, nosaltres parlarem dels hospitals perquè ens sembla interessant per la població, però el polític el posarem al final, perquè vaja, el polític és conjuntural que es digui ara ell, vull dir, és el govern el que fa i són els hospitals que necessita el país i ja està, no? Bueno, és una mica l'estira i arronsa que tenim amb els polítics és aquest, no? Que tampoc és diari i tampoc arriba als partits, això són unes estiries i arronses que es tenen de vegades molt dalt a les esferes. Ja us dic que tenim uns filtres, tenim uns comitès de defensa dels treballadors i tenim uns comitès en el que se'ls poden anar a explicar doncs, si algú rep pressions doncs, perquè faci alguna cosa d'una manera o d'una altra i llavors això doncs, es fa una denúncia. Bueno, en fi, vull dir que estem jo crec bastant blindats per poder fer aquesta feina doncs, de la millor manera que podem. Us deia responsabilitat, us deia independència, criteri periodístic. Hi ha un altre element que crec que és molt important per un periodista, que és que no pot ser un indocumentat. O sigui, els periodistes hem de saber de què parlem, perquè és que com que hem de parlar i la gent ens ha d'escoltar i ha d'entendre allò que li volem dir i allò que li expliquem s'ha doncs, de semblar al màxim el que ha passat, no podem ser indocumentats, no podem parlar de coses que no sapiguem. No podem inventar-nos coses ni podem no saber que una cosa és així o és aixà, si és allò el que estem treballant. Evidentment no ho podem saber tots els periodistes, però si jo haig de fer una notícia sobre que aquest museu doncs, l'han inaugurat, ostres, doncs haig de saber aquest museu què era, com tal, o sigui, per explicar-ho bé. No? No puc dir, bueno, hi ha una sala allà, bueno, en fi, o dir que això era un camp de futbol abans de ser un convent, no? Doncs hem d'estar documentats. I jo, ara us posaré un exemple molt tonto, després parlarem d'internet també, ara també
ens comentava el Francesc això d'internet. Internet és molt interessant, i després també hi faré una passada, com dic, però clar, a internet hi ha moltes coses que no són veritat moltes vegades, no? Hi ha gent que escriu coses, jo per exemple, hi ha una pàgina web que l'afirma, que potser l'heu vist quan heu buscat informació sobre mi, i sort que no l'heu valorada, però que una web que no correspon a una universitat americana, una cosa molt rara. Bueno, hi ha allà tot un perfil meu, i no sé per què, quan poses Xavi Coral al Google surt molt amunt. Vull dir que és la segona o la tercera, vull dir que està molt amunt, no sé per què, no sé, deu ser que aquesta universitat deu ser molt potent i les coses d'aquesta universitat surten molt amunt, és igual. La qüestió que allà fa una explicació dient que jo abans de ser presentador de televisió era actor i que he fet pel·lícules, i diu les pel·lícules que he fet, i les sèries de televisió, que també he fet unes quantes sèries de televisió, vaig fer Plats Bruts, per exemple, i hi havia el Joel Joan, el López i jo, era aquell que sortia allà. Després diu que tinc 4 fills i que estic esperant el 5è, jo no tinc cap de fill. Després explica que m'han fet ofertes de totes les televisions espanyoles, però que jo sempre les he rebutjades perquè sempre m'ha agradat treballar a TV3 i tal. Bueno, en fi, tot de coses que jo no sé què ha posat i no sé quina intenció. Tampoc són dolentes, vull dir, són bones, o bones o vaja, normals, però tal. Bueno, la qüestió, que jo he anat a algunes entrevistes que em fan a vegades amb alguna ràdio, amb alguna tele o en algun lloc, i comença l'entrevista. Ostres, així que abans de ser periodista eres actor? No. Ah, no? Hosti, tal, bueno, penseu, això ho hem trobat, ja. Bueno, doncs, no he fet mai d'actor, no. Ah, molt bé. I llavors, i com t'ho fas amb 4 fills i estàs esperant un altre i tal? No, és que no en tinc cap de fill. Bueno, i escolta, totes aquestes ofertes que has rebut de les televisions espanyoles, no n'he rebut cap. Bueno, això no pot ser. O sigui, un periodista, o sigui, a mi ja em direu quina transcendència té això, perquè això no afecta ningú, ni passa res, ni d'allò. Però tu imagina't que li fas una entrevista, jo què sé, amb algú que és important i algú que t'acaba d'explicar una cosa que sigui important i resulta que tot el que tu t'has documentat sobre aquella persona ho has tret d'internet, d'una pàgina que no saps qui l'escriu, ni d'on ve ni d'on va, i li comences a fer tot de preguntes. Tal, però això quin tipus de periodisme és, no? Vull dir que hosti, que això és una obligació que tenim els periodistes i és una obligació que jo intento que en els meus equips doncs s'escolen coses, evidentment. Ara algú dirà, oh, però l'altre dia vas dir no sé que estava equivocat. Home, esclar, sí, sempre hi ha algun moment en què s'escolen coses, però ha d'haver-hi aquesta voluntat d'estar documentat, de fer l'esforç, de saber de què estem parlant, perquè si no perdem la credibilitat i tots els que ens seguiu des de casa doncs direu, bueno, aquest tio cada vegada la caga, per tant ja no el tornaré a mirar més. Doncs relacionat amb això d'internet, que moltes vegades es diu, bueno, internet pot acabar amb el periodisme, no? Perquè clar, tu, qualsevol persona, o sigui, abans era molt difícil que tu te n'anessis a Síria a veure què està passant, no? Diguéssim, però ara, hòstia, hi ha uns tios que, a Síria, que estan escrivint coses a través d'internet i per tant doncs, tu et permet accedir directament doncs, a una font d'informació que està allà al mig d'aquell fullon explicant-te doncs, què és el que està passant. Per tant, no necessites un periodista, tu vas a llegir directament d'allà on passa la notícia, no? Sí. Sí, és un esforç que hauria de fer tothom, si en comptes de llegir diaris, diguéssim, la gent es busca la manera de buscar les fonts originals i de trobar-les i de veure doncs, què han dit sobre això i sobre allò i es construeix doncs, la seva informació, doncs això està molt bé, passa que això costa molt, no? Vull dir, demana molt temps, a més, no? I els periodistes el que fem doncs, justament és això, no? És fer aquesta feina per vosaltres, que en teniu una altra de feina. Ara bé, l'exercici de buscar i d'informar-se a través d'internet i de buscar opinió i tot el que sigui està molt bé i és absolutament recomanable, però esclar, sempre sabent qui ho escriu allò. Jo crec que és molt important saber qui ho escriu. Nosaltres sabem, quan mirem TV3 sabem què és TV3, quan mirem Telecinco sabem què és Telecinco, quan llegim El País sabem què és El País, quan llegim La Vanguardia sabem què és La Vanguardia, quan escoltem Catalunya Ràdio, quan escoltem RAC1, en fi, tenim una idea, no, de qui és el qui ens està parlant, no? En canvi, a internet busquem, trobem coses, podem anar a les pàgines de tots aquests mitjans i llavors sabem també qui ens parla, però podem trobar tal volum d'informació de llocs indeterminats o estranys, diguéssim, que ens els podem creure o no ens els podem creure. Llavors, per internet és tan fàcil fer córrer rumors o fer córrer notícies falses, segur que n'heu sentit moltes, o us heu trobat amb moltes, no?, d'alguna cosa que us ha arribat i llavors resulta que al cap de dos dies heu vist que, hosti, però si això és mentida, no?, diguéssim, va. Doncs té molt de força internet i s'ha d'aprofitar perquè té moltes coses bones, però jo crec que s'ha d'anar una mica en compte, no? Abans us parlava de la influència que té el mitjà sobre el periodista, no? Com funcionen els mitjans.
I m'agradaria parlar-vos una miqueta de TV3, no? Perquè estem en un moment, diguéssim, en el que TV3 doncs, està com una mica qüestionat, no? O qüestionat doncs, si és necessari o no és necessari. Vaja, des de Madrid ja estan parlant de tancar les televisions autonòmiques, perquè no té sentit, si tenim televisió espanyola i tenim les altres, doncs ja no cal, no caldria que tinguéssim més televisions autonòmiques, no? Bueno, però la TV3 és una televisió, diguéssim, que ens costa, això ho diu la Terribas cada vegada que pot, diguéssim, no? Ja, també us ho diré jo, no? És una televisió que costa 40 euros l'any, no? 40 euros l'any per persona. Bueno, tampoc no és un dispendi extraordinari i crec que complim una funció que no compleixen altres mitjans de comunicació. Per començar, doncs, explicant coses de Catalunya que no les trobaríem si no les féssim a TV3, i a més amb una voluntat de que sigui una oferta plural i que tothom s'hi pugui més o menys sentir representat, doncs, amb totes les sensibilitats, no? Sense perdre de vista que som la televisió pública de Catalunya. I tot això, a més en català. Bueno, ja està, no cal que us doni gaires explicacions de la importància que té defensar el català i de la importància que hi hagi un mitjà potent que defensi el català i que l'utilitzi doncs, per informar del que passa al món i per ensenyar el món en català, que és la nostra llengua que nosaltres parlem cada dia. I clar, jo crec que TV3 a més fa unes apostes de qualitat que si no les veiem a TV3 doncs no les trobaríem enlloc més. Jo que sé, per exemple, aquest programa que ara ha començat, no sé si l'heu vist fa 15 dies que vam, sembla que es diu Mestres. Bueno, aquest programa Mestres, jo a Telecinco no crec que els s'atreveixin a fer-lo mai. Un programa que en prime time surtin uns mestres dient com s'ho fan, doncs, per què consisteix la feina de mestre, que és una de les feines més importants que tenim a la nostra societat, i que amb què es troben cada dia, i quines experiències viuen i tal, no sé què. Bueno, ostres, doncs, una manera de prestigiar una professió que és molt important, doncs aquest programa el pot fer TV3 després del Telenotícies Vespre. A cap altra televisió el trobaràs, aquest programa, o el convidat, o sigui, que el convidat és entreteniment pur i dur i que et permet doncs, entrar a casa d'algú i veure tal, però sense aquella cosa d'anar a veure quina casa té i quin, que també es veu, però bueno, quina casa, però sense anar-hi amb aquesta manera de fer, diguéssim, que veiem en altres televisions, no? En fi, hi ha tantes coses, el Canal 33 i tants exemples podríem posar doncs, de programes doncs, que són de qualitat i que potser no són per un públic, n'hi ha alguns que no són per un públic molt extens, diguéssim, però que és per un públic doncs, que també té una demanda d'allò, no? Vull dir que bueno, es complim una mica aquesta funció doncs, de donar resposta a moltes de les necessitats d'informació que té la gent, no? I això doncs, ho veiem a TV3 i jo crec que no ho veiem altres coses. I després, una cosa molt important que crec que fa TV3, que és explicar al món, com us deia abans, però amb uns referents catalans, explicar al món des d'un punt de vista català. Els catalans som d'una manera i TV3 doncs, som d'aquesta manera perquè som catalans. No? I deixeu-me posar un exemple que potser és molt tonto, però que crec que és bastant il·lustratiu d'això que us estic dient. Jo quan estava als Telenotícies vaig anar a fer la mort del papa Joan Pau II, vaig estar 15 dies al Vaticà, allò, cada dia informant de tot el que va passar allà, que va ser una cosa absolutament espectacular. I a la plaça de Sant Pere del Vaticà hi havia, estava muntat, diguéssim, hi havia unes bastides, hi havia tres pisos de bastida, on a cada pis doncs, devien haver-hi, jo què sé, 7 o 8 periodistes, no?, posats. Les 24 hores del dia funcionava això, era oferia això la UER, que és la Unió de Televisions Europees, no sé quantos, i ho posava a disposició de totes les teles. Clar, la CNN, per entendre'ns, havia llogat un balcó, o un balcó no, tot un terrat sencer d'un hotel que hi havia allà i ho feia des d'allà. No sé, la BBC també tenia la seva balcó, el seu que fos, però les altres teles, les més senzilletes, diguéssim, doncs vas allà i tu doncs, llogues un d'aquests punts amb una càmera davant, llogues aquell d'allòs per 5 minuts i fas les teves connexions del Telenotícies i ja està. Clar, això vol dir que tu estàs allà amb un d'aquests 8x3, 24, que us dic que són 24 càmeres enfocant en un tio, tots amb el Vaticà darrere, i tots allà doncs, explicant cadascú el seu. No? Clar, tu des de casa no ho veus i em veus a mi allà amb el Vaticà darrere i dius, hòstia, està al lloc perfecte el tio, s'ha posat allà. I estem tots allà igualment, i després vas canviant de canal veus que estem tots en el mateix plano. No? Però clar, això vol dir que jo estava aquí doncs, fent la meva explicació i al costat doncs, tenia un xino que estava fent la seva i a l'altra banda doncs, hi havia un africà i a dalt tenia un canadenc, bueno, en fi, no? Tots, estàvem allà tots, allò, anat cadascú fent la seva. I recordo el dia de la retransmissió dels funerals del papa que tenia un mexicà al costat, aquell dia em va tocar un mexicà. Clar, jo, com vaig explicar-lo aquell funeral? Doncs el vaig explicar, doncs, o sigui, els catalans no som molt
no sé, molt extern, estudiatzadors, com es diu això? Bueno, extrovertits, vull dir, o exagerats a l'hora de parlar, saps? Som més aviat reservats i parlem, doncs, lo just, no? I el que toca, en fi, i més en un funeral, saps què et vull dir? Vull dir, o sigui, es tractava d'explicar, doncs, el que estava passant, i doncs, bueno, jo ho anava fent, doncs, així, doncs, ara en aquest moment apareix tal, i surt l'altre, no sé què, ve per aquí, ve per allà, ara passarà això, ara passarà allò. I tenia al costat el mexicà, no? I el mexicà deia, explicant el mateix, veiem tots dos el mateix, diguéssim, no? Però ell deia, en este momento aparece el féretro del Papa en la plaza de San Pedro y el cielo se abre y una luz ilumina la plaza. Es Juan Pablo II que nos mira desde el cielo. Bueno, clar, si jo hagués fet la retransmissió d'aquell funeral així, veuràs des de casa, diguéssiu dit aquest tio, què li ha passat, no? No ho haguéssiu entès de casa de cap manera. Ara, si els mexicans haguessin sentit la retransmissió que feia jo, tampoc no ho haguessin entès. Haguessin dit, aquest tio li passa, està malalt. Perquè ells ho expliquen tot d'aquesta manera, no? Per tant, això és un component que és important, ja no només pel to de les coses, sinó pel que expliques, per les comparacions que fas, pels referents que tens, no? Doncs és molt important que hi hagi una tele que tingui el punt de vista català i que ens pugui explicar el món des del nostre punt de vista, no? I això crec que és una funció que compleix TV3. Bé, fet tota aquesta explicació, no sé com anem de temps. Bé, doncs deixeu-me explicar una mica aquest programa que estic fent ara, una mica les diferències entre el Telenotícies que vaig estar fent això durant 12 anys i aquest programa, doncs, que ara estem a la tercera temporada i que es diu Divendres. A veure, el Telenotícies és aquest format de programa que us deia abans, en què el presentador, doncs, explica les notícies. El presentador només serveix, doncs, per conduir l'espectador a través de l'actualitat, sense treure ni posar-hi res, només dient-li, doncs, ara ha passat això, ara ha passat allò, això es relaciona amb això, això tal, no sé què. És una feina, doncs en fi, de notícia estricta, de rigor absolut, no? D'un to molt seriós i ja està, i els Telenotícies de TV3 són els més seguits a Catalunya, doncs, perquè tenen molta credibilitat i crec, doncs, que merescuda, no? Perquè de la manera de treballar és molt bona. Què passa? Ara faig un altre programa que es diu Divendres, que és un magazín, no? Jo continuo, ja us he dit al començament, jo continuo fent de periodista, eh? O sigui, feia de periodista quan feia el Telenotícies, faig de periodista quan presento el Divendres. Però esclar, el Divendres demana una altra cosa, o sigui, a la tarda la gent ja ha vist el Telenotícies i després, doncs a la tarda vol un altre tipus de continguts. I per tant, doncs, el Divendres, o com a magazín, doncs, permet tenir un to molt més distès i et pots, doncs, deixar anar molt més. És molt més important com ets tu, en el Telenotícies no és tan important com és el presentador, quin caràcter té o tal, sinó, bueno, que ho faci bé. I en canvi, doncs, el Divendres sí que ja influeix més, doncs, la teva persona, doncs, perquè has de donar molt més a tu, és totalment improvisat, amb Telenotícies no improvises res, tot i que tot ho has escrit tu. Això és una cosa que també molta gent es pensa, que els presentadors de Telenotícies arribem allà a presentar el Telenotícies i ho tenim tot escrit, ens posem allà davant, llegim aquella pantalla i ens anem cap a casa. No, o sigui, tot el que llegeix un presentador de Telenotícies a TV3, eh? Altres televisions no sé com funciona, eh? Sé d'algunes televisions que sí que el presentador de ballar i llegeix i se'n va. Però a TV3, tot el que diu un presentador de Telenotícies ho ha escrit ell, sempre. Cosa que té sentit, evidentment, perquè, o sigui, si tu després has d'explicar una cosa que t'ho ha escrit una altra, no sabràs de què va allò. En canvi, si ho has escrit tu i per tant ho has hagut d'investigar, has hagut de parlar amb el redactor castellà, has hagut de buscar més informació, has hagut de fer-te una idea, has hagut de treballar-t'ho, després quan ho estiguis explicant ho explicaràs més bé i amb més coneixement de causa. I si hi ha alguna cosa que fa que canviï aquella informació que tu havies escrit al matí, doncs podràs actualitzar-la perquè saps d'on ve i saps on va, no? Per tant, això crec que és important. Però vaja, però el presentador de Telenotícies té una feina, doncs, molt més controlada, diguéssim, no? En canvi, amb un programa magazín de tarda, doncs et pots trobar qualsevol cosa, no? Llavors, clar, jo què sé, per exemple, jo he ballat amb el Bisbal, per exemple, no? Clar, dius, hosti, això és periodista. Bueno, és periodista d'un magazín de tarda, o sigui, si ve el Bisbal, i el Bisbal és conegut arreu del món perquè fa una volta d'una manera, doncs jo li puc dir, com la fas aquesta volta? No? I la intento fer jo. Bueno, doncs això és un element, diguéssim, que es pot introduir en un magazín de tarda que no és l'Àgora. Un magazín de tarda, o sigui, a l'Àgora sí que quan feia l'Àgora no hagués pogut posar-me a ballar allà amb algú, però en el magazín de tarda sí que ho permet. El magazín de tarda el que fa és una mica és complementar l'actualitat. Tenim el punt de partida, que és l'actualitat també, evidentment parlem de coses que passen, però des d'un punt de vista complementari. No ens interessa tant el que és la notícia absolutament estricta, sinó, doncs, les coses que hi intervenen, no? I l'opinió. Aquí sí que nosaltres, doncs, muntem una taula i portem uns senyors que els hi demanem l'opinió perquè, doncs, ens expliquin, doncs, què els hi sembla això. Intentem portar sensibilitats diferents, doncs, perquè també ens sembla, doncs, que és bo que sentim sensibilitats diferents. Tampoc sentir-nos sempre a nosaltres tampoc no és bo, no? Perquè llavors després nosaltres sempre estem d'acord, no? En canvi, si ve gent d'altra manera de pensar, doncs també ens ajuda, doncs, a pensar i a ser més crítics, doncs, amb alguna cosa o amb una altra,
jo que sé, per exemple, tenim una taula de política en què hi ha el Xavier Cerdà. El Xavier Cerdà no té un perfil, diguéssim, doncs que, bueno, doncs ell s'identifica més com a constitucionalista, diu ell, no? Per exemple, bueno, és una vegada, a vegades diu coses que ho dic perquè ens generen a la xarxa, a vegades algunes intervencions que fa el Cerdà, moltes crítiques, aquest tio no l'heu de portar perquè aquest tio és un espanyolista i aquest tio no sé què tal. Bueno, però està bé, o sigui, nosaltres compensem la tala, si només el portéssim amb ell i vinéssim, ho miréssim tot a través dels seus ulls, però segurament doncs, no ho estaríem fent bé. Ara, si tenim algú que li digui tal, també hi ha gent a Catalunya que pensa com el Cerdà, eh? També en rebem de correus, o de SMS o de Twitters dient que estan molt d'acord amb el Cerdà, no? Bueno, doncs per tant, jo crec que es tracta d'escoltar a tothom, no? I escoltar totes les posicions i de totes les posicions treure tu l'opinió que et sembli millor. Ara, és un programa amable. Vull dir, aquest programa no anem, no anem a la tarda, no, no, no anem allò a buscar, a posar-li el dit a l'ull amb algun tio, però vostè va dir, vostè va fer, vostè allò, no, hòstia, volem parlar de coses, es poden parlar de tantes coses i tenim l'oportunitat de conèixer tantes coses, i si el dia que es descobreix un planeta nou ve un científic del Centre Espacial de Catalunya i ens explica on està aquest planeta i com podria ser una persona que visqués en aquest, una persona o un ésser que visqués en aquest planeta, bueno, en fi, no, tot això és interessant, no? Sobretot es tracta d'explicar coses interessants. La gent, a la tarda, que ja ha passat l'informatiu, que ja està una mica més relaxada i que està mirant la tele, el que vol és que li... Jo, bueno, el que nosaltres pensem és que està bé explicar-li coses que siguin interessants, coses que després pugui comentar, coses que li puguin servir doncs, per saber-ho, coses que potser no seran molt transcendentals, però sí doncs, que l'hauran omplert, no?, un cop hagi acabat el programa, perquè nosaltres, com sabeu, competim amb el Sálvame, no? El Sálvame està a l'altra banda. Sálvame el veu molta gent a Catalunya. Ara fa 15 dies que nosaltres som líders a la tarda i els guanyem, però des que hem començat fa 2 anys i mig que ens guanyaven ells pràcticament cada dia. Un dia a la setmana guanyàvem nosaltres, però els altres 4 dies els guanyaven ells. Vull dir que hi ha molta gent a Catalunya que mira el Sálvame i que li agrada molt. I no n'hi ha prou, perquè llavors després la gent et diu sí, són els que viuen allà al cinturó metropolità. No, no, no n'hi ha prou amb els del cinturó metropolità. A Puigcerdà també el mira la gent, eh? Vull dir que en fi, que té un... Ara, què fa aquell programa? Res. O sigui, aquest programa no fa res, no t'explica res, no saps res. Un cop has acabat aquell programa no saps res, no has après res. Bueno, has après que aquest un dia em va dir, jo després li vaig dir, després va anar l'altre i tal, perquè és la seva vida, ja s'ha convertit gairebé que no parlen ni de ningú de fora, és del que els hi passa amb ells, entre ells i tal. Bueno, és una cosa molt d'allò, no? És una cosa que és buida des del meu punt de vista, vaja, jo no li trobo molt interès, però en deu tenir, deu tenir-ne algun, que jo no li sé veure, però nosaltres no ho volem fer, això. Nosaltres el que volem és explicar coses que la gent doncs, pensi que li hem explicat alguna cosa i que li pugui ser interessant i que ho pugui fer servir en algun moment de la seva vida. I a sobre estem en el país, nosaltres en aquest programa doncs, té la part interior i després té una part exterior que és l'Espartac, que es dedica a voltar per Catalunya. Hem estat a 104 poblacions ja, una de les quals doncs, va ser Puigcerdà, per exemple, doncs, suposo que ho recordeu. I quan vam començar a fer aquest programa vam dir, ostres, vols dir que la gent li interessarà, no? Jo què sé, hòstia, la gent de Puigcerdà els interessarà el que explicarem de Tortosa, o la gent, jo què sé, no? De Barcelona, que és molt de Barcelona i tal, quan estiguem por ahí en els pobles, els diran, què m'expliquen aquests d'aquest poble, no? Bueno, doncs està funcionant molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, o sigui, la gent té interès en saber, en conèixer el país i les ciutats o i pobles per on passem, doncs després ens diuen que les setmanes següents doncs, hi va molta gent a veure allò que hem explicat, o a veure aquella plaça on hem estat, o a veure a comprar aquella coca que hem dit que era molt bona, bueno, vull dir que és una funció doncs, que fem també doncs, pública, no? Que és la de donar a conèixer el país i que jo que sé, clar, dius, moltes vegades no parlem o sigui, sí que, a veure, evidentment aquí a Puigcerdà, per exemple, vam parlar del Trinxat, que dius, home, molt bé, original, us veu venir a Puigcerdà i veu parlar del Trinxat, no? Bueno, home, és una de les coses que si no en parléssim, també vosaltres diríeu, hòstia, com és que no heu parlat del Trinxat, no? Vull dir que, bueno, vull dir que per tant hem de fer un equilibri entre les coses que són evidents, que s'han d'explicar d'un lloc, però també coses que no se sàpiga, no, que no siguin tan conegudes o que puguin ser més curioses, personatges, per exemple, aquí a Puigcerdà vam entrevistar el fundador de la Masella, per exemple, un senyor que deu tenir 90 anys ja, o no sé quants, vaja, un senyor molt gran, no me'n recordo el nom, però hòstia, va ser molt interessant aquella entrevista, un senyor que va fer la primera estació d'esquí privada, que va venir aquí i va muntar allò una estació d'esquí, no? Bueno, doncs això, dius, això, clar, no té a veure amb l'actualitat, no té a veure amb res, diu, això la gent a la tarda ho voldrà veure, això, de cop i volta una entrevista que parli d'això. Bueno, doncs sí, la gent s'ho mira i li interessa i en fi, i li agrada de conèixer el que passa, no? Aquí, per exemple, també vam tenir un debat
molt divertit, sobre els pixapins, no? O sigui, els dièsel, em sembla que li diuen, no? Perquè, oi que els diuen dièsel també? Bueno, doncs, si els necessiteu o no els necessiteu, o si els voleu o no els voleu, un debat amb gent d'aquí dalt, que va ser molt divertit i va ser interessant. En fi, vam pujar i escalar la torre d'aquí de la plaça també, amb uns bombers, explicant doncs, com es fa els rescats a la muntanya i tal, bueno, que és una feina que aquí potser la teniu molt assumida, però que moltes altres parts de Catalunya no ho saben, això, no? Bueno, vull dir que, per tant, jo crec que està bé, que és interessant. Continguts interessants, continguts que puguin interessar a tothom, no? I que això, que et puguin servir d'alguna cosa. I bé, hem anat sembrant, no? I portem 2 anys i mig sembrant i fent el producte que ens sembla que hem de fer i que ens sembla que té més sentit que fem. I bueno, doncs ara ja us dic, des de Nadal, més o menys, doncs estem... doncs molt bé, molt bé, molt bé, i vam fer el programa 500 i vam fer rècord absolut de la temporada i vam liderar la tarda doncs, des del començament fins al final, i per tant doncs estem molt contents. Que parlant d'això de l'audiència, us explico molt breument com es medeix l'audiència, perquè també és una de les preguntes que surt moltes vegades de com s'ho fan per saber això de l'audiència, no? Clar, hi ha una empresa que es diu Kantar Media, Sofres, abans era Sofres, ara es diu Kantar Media, que representa que és una empresa que és independent, que no depèn de ningú, ni de cap mitjà, ni té la influència de ningú, és una cosa que funciona tal, reconeguda per tots els mitjans com a àrbitre, diguéssim, d'aquesta qüestió, que ha repartit 5.000 audímetres, 5.000 i pico audímetres a tota Espanya, i a Catalunya ens n'han tocat uns 500, una cosa així. I és una mostra que ells diuen que és absolutament representativa de totes les classes socials, de tots els poders adquisitius, dels pobles, de les ciutats, d'edat, de sexe, de tot. En fi, vaja, que és una mostra molt, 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 molt representativa, però clar, 500 persones són molt poques, eh? Molt poques. O sigui, cada audímetre d'aquest té molta responsabilitat, eh? O sigui, unes altres vegades diem, un dia baixem una mica i diem, hosti, què ha passat? I, que n'hi ha dos que tenien l'audímetre que han anat al metge, potser, saps? Aquell dia havien de fer-se revisió, i això ens ha fet baixar una mica, no? Llavors la gent comença a tremolar, dius, bueno, ojo, perquè no, potser no que no vagin fer bé, és que bueno, ja és la representativitivitat que té cada un d'aquests audímetres és tan alta que quan un ha de marxar doncs es nota, no? Com ho medeixen això? Doncs hi ha una paretet que els hi posen a casa i representa que cada membre de la família té un codi. Llavors doncs, tu i jo m'assento davant de la tele i poso doncs, que el meu codi diu que sóc un home, que tinc 41 anys i que estic casat i que sóc de poder adquisitiu tal i que tinc aquests estudis i que no sé què. Bueno, doncs això ja es queda dintre del disto d'això, de la pareteta aquest. No? Llavors arriba el meu avi, que té 90 anys, i seu allà i també posa el seu codi. Llavors ens sabem que aquell programa l'està mirant un tio de 40 anys i un tio de 90. I després ve el nen, i marxem nosaltres perquè comencen el programa infantil i ve el nen, i el nen doncs, es mira el programa i també posa el seu codi. I tal. Bueno, amb això, doncs, clar, minut a minut, saben exactament diguéssim com qui ha estat mirant la tele, com la mirava, quina edat tenia... Això per què serveix, diguéssim? O sigui, a part de la qüestió quantitativa, diguéssim, perquè clar, al final del dia doncs, sabem quanta gent ens va mirar i quanta gent no ens va mirar, i podem dir, doncs, ens van veure 300.000 espectadors, ens van veure 500.000 espectadors o 10.000 espectadors, o el que sigui. A més, doncs, dona una informació qualitativa, esclar, perquè doncs, pels anunciants, en aquest cas, sobretot, no? És important que a la tele hi hagi anunciants, no? I els anunciants els interessa molt anar al consumidor que els comprarà el producte. Clar, jo què sé, un tio que ven Mercedes, doncs, si fa els anuncis al mig del Club Super 3, que només ho miren els nens, bueno, els nens no li compraran un Mercedes, no? Ara, si fa els anuncis de Mercedes al mig de l'Àgora, no? Que segurament doncs, el públic ho està veient, doncs és més susceptible de poder-se comprar un Mercedes, doncs li interessa posar l'anunci allà, no? Llavors, doncs, clar, les teles el que fem és dir, mira, doncs aquests programes són més pel teu perfil que no pas aquests altres, no? Llavors, doncs, en fi, l'anunciant doncs, posa allà l'anunci allà on més li va. Bueno, és la manera de funcionar. Nosaltres us haig de dir que no ens ho creiem gaire, tampoc. A més, a Catalunya, per exemple, tenim el problema de que o sigui, no és classista això que diria ara, és una realitat. O sigui, hi ha molta més gent que té segona residència a Catalunya. Hi ha molta gent que té segones residències, més que d'altres llocs d'Espanya, per exemple, no? I dintre mateix de Catalunya hi ha molta gent o sigui, hi ha molts més audímetres, diguéssim, allà on viu més població, i aquesta població no té segona residència. En canvi, els que tenen segones residències, que ens miren durant la setmana des de Terrassa o des de, jo què sé, des d'una mica més a mesura que anem pujant cap amunt,
van a la seva residència, llavors aquests no computen el cap de setmana, no? Aquesta gent no compten perquè no tenen l'audímetre a tots dos llocs, només el tenen a la casa principal, no? Llavors els caps de setmana, per exemple, la TV3 baixa molt. Llavors, home, què els ha passat a tots els que durant la setmana ens estan mirant? El cap de setmana ja no ens miren. No, clar, és que s'han anat a la segona residència i resulta que els que no han anat a la segona residència han mirat Telecinco, llavors guanya Telecinco el cap de setmana, vaja. Bueno, vull dir que ja entenc que costa molt, fer una manera de medir les audiències que sigui molt exacta. Bueno, no, perquè la tecnologia fa moltes coses, que enviem gent a la Lluna, vull dir que, hosti, potser posar a cada televisor, posar una cosa que fes que sapiguéssim exactament quants televisors estaven mirant aquell allò, doncs potser tampoc no costaria tant, però en fi, bueno. Però la manera com funciona avui en dia és així. I per acabar, dues anècdotes que us vull explicar. Per què? Això de sortir per la tele i ser conegut més, o sigui, jo considero que sóc conegut més que sóc famós, La gent diu, ets famós, home, no, famós, tampoc seria el cas. Però conegut sí, no? O popular, no? Perquè la gent et veu, no? Però llavors, clar, això provoca situacions molt, molt curioses i molt surrealistes, també, segons com, no? Però és que l'altre dia em va passar una que no puc estar d'explicar-vos, i és que baixava a les 9 del matí, vaig entrar a Barcelona perquè anava a una reunió a primera hora al carrer Montaner i estava parat en un semàfor, i passava un tio per la cera i jo estava, doncs, parat al semàfor. I em veu i em reconeix, diguéssim, s'acosta, em truca al vidre, no baixo la finestra i em diu, ei, hosti, tu ets el de la tele, tio, ets el de la tele, hosti, un tio que devia tenir la meva edat, tampoc era allò, diu, et veig cada tarda, el meu pare i jo ens assentem al sofà i mirem la tele, i vaig pensar jo també, tots dos, el pare i el fill de 40 anys, mirant la tele, no sé què, veiem cada tarda, ets un crac, tio, ho fas molt bé, hosti, perfecte, hosti, no, és que és el millor que s'ha fet mai a la tele, tio, anava drogat, jo crec, una mica, però bueno, tal, no sé què, bueno, una cosa extraordinària, no? Jo, bueno, gràcies, bueno, se'n va. Pujo a la finestra, fa uns metres, para, pensa una mica, torna enrere, torna a baixar la finestra i em diu, escolta, però tot això que t'he dit, no em podries donar un euro? És una demostració de com la crisi, diguéssim, està afectant fins i tot els fans, no? Perquè, clar, vull dir, abans et deien coses i no et feien pagar, ara representa aquest dia, et tiren unes floretes i et fan pagar. I una altra cosa que relacionat amb això de ser conegut o de ser famós i tal. Jo, o sigui, crec que, bueno, no, o sigui, no t'ho pots creure mai això de ser conegut, no? Jo he conegut gent, doncs, que ha sortit per la tele, que surt per la tele, i tantes vegades que s'ho creuen una mica, o vaja, van una mica allò de que, hosti, és que jo soc molt, molt conegut, jo intento no ser-ho, i si un dia no us saludo pel carrer, no és que no us conegui, és que sóc curt de vista moltes vegades, Però, per tant, no és que vagi de famós, no? Tot i que a vegades et sents aclaparat en algun lloc, doncs, perquè hi ha molta gent que et mira, posa, no? Vaja, bé. Només vull dir amb això que no t'ho pots creure mai, no? Perquè l'altre dia, bueno, l'altre dia, abans de Nadal, em truca un noi d'una ràdio, no sé, digue-li de Sant Fost de Cap Centelles, és igual, una ràdio d'un poble, i em truca i me'l passen a mi, no? I dic, digue'm, diu, mira, ostres, no, és que estem preparant la temporada de Nadal i tal, i per la programació especial que farem per Nadal, doncs ens interessaria, hosti, que veus conegudes, hosti, diguessin allò, escolta, aquest Nadal, la ràdio de Sant Fost de Cap Centelles, i ens aniria molt bé i tal, i clar, hosti, sou tan conegudes les veus de TV3 que ens agradaria molt, i home, hosti, doncs ens sembla una molt bona idea i tal, hosti, nosaltres des de TV3 sempre estem disposats a col·laborar amb els mitjans petits, doncs perquè tal, no sé què, molt bé, bueno, hosti, clar, és que a més volem això, no? Que la gent només ho senti i digui, hosti, aquest és aquest, no? I per tant, hosti, això ens donarà molta força i tal. Molt bé, escolta, doncs cap problema i tal, molt bé. Doncs mira, voldríem començar amb el Xavi Coral, que està per aquí. Tu dius, doncs no. Ha marxat, ara ha marxat, i truca demà i a veure si el trobes, no? Bueno, en fi, no, clar, jo estava allà en plan de, hosti, sí, tant, home, som tan conegut, som les veus de Catalunya, que tothom a Sant Fost de Can Centelles només que senti dient jo bon Nadal ja sabrà que sóc jo. Pues el tio que havia tingut la idea resulta que no em coneixien i així parlant amb ell, no? Vull dir que, bueno, en fi, això és una anècdota. Però bueno, el que sí que passa quan surts per la tele i quan presentes coses i quan, doncs, és més o menys popular, és que et conviden a fer conferències, i espero que hagi valgut la pena que hàgiu sortit de casa amb aquest fred i m'hàgiu estat escoltant aquesta estona. Moltes gràcies. Bueno, i ara fareu preguntes, no? Ara és el torn de tots vosaltres, Tenim un micro aquí preparat perquè tots aquells que vulgueu pugueu preguntar al Xavi el que vulgueu. He parlat molt de pressa, potser us he atabalat una mica, però és que és per no avorrir. Si parles de pressa, la gent t'escolta perquè per no perdre's alguna cosa que diràs i llavors és millor. Sí. Hola. Trobo sí. Que això del vas de cubata per no, per no. No, una qüestió, això que comentaves del tema de l'audiència, no seria possible muntar d'alguna manera a nivell de Catalunya perquè fos
més representatiu, sí, aquest control, perquè és clar, és això que dius. Sí, sí, sí. A part que tinguis segona residència o no, sí, doncs, veure, és que... existeix. Sí, hi ha un centre d'estudis d'opinió de la, que està, no, no és de la Generalitat, diguéssim, però està una mica, té subvenció de la Generalitat i d'altres mitjà, d'altres centres, d'altres instituts, d'altres institucions, diguéssim, que sí, que fa una medició. A més, la fa molt més exacta que no pas aquests, perquè aquests només van amb l'audímetre. En canvi, aquests truquen, fan una entrevista amb una... Em sembla que si aquí a Catalunya el Cantar aquest en té 500 audímetres, aquests fan entrevistes a 10.000 persones. Vull dir que, per tant, és una mostra molt més àmplia i, per tant, molt més exacte, i sempre ens dona com a guanyadors, com a líders a Catalunya. Sempre té dos programes de TV3 i tal, surten unes dades diferents de les que dona, de les que dona Kantar. Però l'han tancat, amb les retallades l'han tancat, vull dir que ara només ens quedem amb els altres, diguéssim, que és l'únic, ara mateix és l'únic que podem utilitzar. Merci. Més preguntes? A l'esquerra, Clara, si us plau. Mentre arriba el micro cap allà, són realment obsessives? Espereu les dades d'audiència cada tarda quan acabeu el programa? Clar. O poden, sí, arribar a prendre decisió després de dos programes de cancel·lar-lo només, sí, amb 500 audímetres? Clar, mira, sí. O sigui, això de la tirania, diguéssim, dels audímetres és veritat, no? O sigui, nosaltres a TV3 tenim la sort que TV3 doncs fa una aposta per un programa i té paciència, no? Nosaltres, jo me'n recordo quan vam començar fent el divendres, que al cap de 7 o 8 dies, o sigui, vam fer una setmana i després a mitjans de la segona setmana em va entrevistar el Monegal a BTV i em diu: vostè és conscient que amb aquestes audiències que està fent ja l'hauríem fet fora amb una altra cadena? Dic: bueno, home, però què és normal? O sigui, que amb 7 programes et facin fora, o que algú tingui una mica de paciència a veure si aconsegueixes estabilitzar un producte, però és que cap feina la pots valorar amb 7 dies de feina, no? Hosti, vull dir, la gent necessita un rodatge. No només els que començàvem a fer aquell programa, que veníem d'un altre món totalment diferent i per tant ens vam haver d'adaptar i vam haver de fer un canvi, sinó també el públic també està acostumat a veure una cosa i de cop i volta li surten uns altres tios allà i diu: aquests tios què fan? No m'agraden. A mi m'agradaven els d'abans, perquè ja els coneixia i perquè me'ls estimava molt, no? Bueno, i ara el públic t'ha d'anar estimant, no? I al final doncs arriba un moment que t'estima més o menys, però tal, no? Llavors sí, a TV3 ja et dic, la cosa és més pacient, tot i que esclar, com que sabem que existeix la dada, clar, el primer que fas l'endemà al matí quan arribes és mirar. Clar, és com si totes les vostres feines, diguéssim, cada dia tinguéssim una avaluació de la feina que heu fet, no? I clar, arribéssiu l'endemà i us diguéssim: doncs mira, ahir vas fer un 7, ho vas fer bé. Abans d'ahir, llavors l'endemà et surt, no, ahir vas fer un 4, no? Vas suspendre ahir. Doncs, bueno, clar, bueno, sí, estem collats per això, perquè és una mica la nota que ens posen cada dia, tot i que, ja et dic, a TV3 jo crec que s'analitza l'audiència d'una manera doncs molt més global, molt més mirada. Ara, els mitjans privats decideixen que aquell programa, a l'hora que va i per la inversió que ha costat, ha de fer un 15. I si amb 5 programes no fa el 15, ja el treuen, perquè ja diuen ja acabarem perdent diners. Ja segur, molts programes que haurien pogut tenir futur o que haurien acabat sent molt bons programes si haguessin tingut una mica més de paciència. Però no, llavors vinga un altre i ja està. Sí, sí, és així. Si podia demanar sobre una qüestió de TV3, i una cosa és esmentar que TV3 és una televisió que doncs s'esforça per tenir uns continguts de qualitat, i és una cosa que, bueno, comparteix. I, bueno, però tot i així crec que hi ha quelcom que a TV3 li manca, i no sé si dintre de TV3 es planteja, és el tema de el doblatge de les pel·lícules. Les pel·lícules a TV3 continuen siguent doblades com són tota la resta de l'Estat. Creus que a TV3, si les pel·lícules no estiguessin doblades, estiguessin en català i subtitulades, augmentaria la qualitat de TV3? La població catalana ho entendria que es fes? Seria un valor afegit per la societat catalana? D'alguna manera això s'aborda dintre de... Sí, a veure, ara ja les pots veure les pel·lícules en versió original, diguéssim. Sí, però voldria dir que d'entrada estiguessin... Sí, exacte, o sigui, que potenciéssim, diguéssim, la versió original. Home, a mi em semblaria extraordinari, una grandíssima idea, però és una idea molt arriscada, tal i com estem d'acostumats en aquest país, que ens han doblat sempre tot, no? Així anem tots d'inglès, no? Amb la feina que tenim, no? Per tant, estaria molt bé, crec que sí, crec que hauríem d'apretar més per aquesta línia, no? I potser ara, clar,
clar, tenim encara unes generacions, diguéssim, que miren la tele, que no han tingut que no van tenir l'oportunitat d'estudiar idiomes segurament, no? Llavors, per tant, aquest seria de cop i volta d'una mica com deixar-los de banda, tot i que, bueno, o sigui, doncs podria fer això que dius, no? Que la primera opció fos en anglès i que si no, o sigui, en comptes d'ara anar-la a buscar en versió original, doncs haguéssim d'anar a buscar la versió doblada, no? Segurament es podria fer, però clar, és una decisió encara molt arriscada. Però vaja, que hauríem de potenciar d'una manera extraordinària el que la gent sentís parlar idiomes diferents, jo estic totalment d'acord, vaja, i em semblaria molt interessant. Però no sé si a direcció això s'ha parlat o s'ha valorat, però potser hi acabarem anant, perquè és que també no tenim gaire altra solució. Oi que hi havia una altra pregunta allà? Sí. Sembla que em sentiràs igual. Sí? Mm. Sí, sí. A veure, Xavi, dues coses. Has fet una afirmació que és la de que heu de ser objectius. Jo torno a la teva època dels telenotícies. Hi ha una cosa que, per exemple, a mi sovint doncs, em crida l'atenció, que és en el telenotícies quan surten els meteoròlegs, que poca cosa hi ha més objectiva que això, es poden equivocar, però objectius són. I sovint, suposo que aquí a Cerdanya, més d'un sentit, o les zones de muntanya, doncs, expressen la seva opinió doncs, sobre si els estan contents amb la pujada o baixada de temperatures. Yeah. Cosa que amb una televisió pública que paguem entre tots, doncs bé, com pot suposar, per exemple, aquí al setembre o a finals d'agost, quan ens diuen i afortunadament la setmana vinent ja baixen les temperatures, no ens n'alegrem massa, i pensa que aquest comentari és gratuït i és afegit. La qual cosa et fa pensar que poder realment és per l'audiència, realment per la gran audiència és a Barcelona i ara metropolitana, i per tant sí que es parla per aquesta gent. Sobretot perquè crec que tampoc estan massa representats els periodistes o la gent que intervé a la televisió directament de la resta del país. La majoria són d'aquella zona també. Mm. I bàsicament això ho notem amb el parlar. Clar. Perquè poques vegades es parla una altra variant del català que no sigui la barcelonina, si és possible. A no ser que sigui per fer un programa com el Cartanyà, que és més aviat per enfotre-se'n del personal. No? Mm. Llavors, això és una afirmació que no sé si comparteixes. I en segona part has dit que normalment no us diuen el que heu de dir. Intenteu ser periodista, intenteu ser objectius, menys a l'època d'eleccions. La pregunta és, no sé si quin petit comitè us ho podries dir, si és que us diuen alguna vegada el que no heu de dir, del que no s'ha de parlar més. Mm. No sé si, perquè també això és bastant important. Sí. Jo a mi ningú mai m'ha dit que no digui res sobre alguna cosa. A veure, clar, és que hi ha un, per exemple, el cas Urdangarín, no? Que és un cas d'aquests doncs, que quan va sortir tothom va dir ostres, ojo, perquè aquest tema és delicat, no? Pels vincles amb la família real i pels vincles amb Catalunya de l'Urdangarín, perquè és clar, hòstia, ens l'estimava el món, a l'Urdangarín li tenim la samarreta penjada al Palau d'Esport o al Palau Laurana, no sé què passarà quan hi hagi, si el jutgen i hi ha unes nens, no sé què haurem de fer amb aquella samarreta que tenim allà posada. Bueno, per exemple, no? Doncs aquest cas és un cas que és molt sensible. Clar, aquí sí que el que es demana, sí que se'ns demana, diguéssim, és prudència. No, prudència, no tirar-nos de la moto allò amb qualsevol indici doncs, que pugui ser d'una manera o una altra. No? Jo crec que això no és dir-te no em parlis d'això, sinó hosti, parlen, però que el que diguis, diguéssim, sigui veritat, o sigui es pugui contrastar, estiguis, perquè si no estem generant, jo a tu, si passés a tu per exemple no t'agradaria segurament, no? Que de cop i volta comences a parlar de que oh, has fet un desfalc en algun lloc i tal, i tu no l'has fet, per exemple, o el que sigui, i llavors tothom en parla i et trobes a la tele el presentador que diu bueno, aquest senyor que ha fet un desfalc, perquè parlem de les coses clares, aquest senyor ha fet un desfalc, que no sé què, saps? I llavors et cagaries amb tot, no? Bueno, doncs hem de ser prudents. Ara, hi ha temes que no agraden, que no sé què, que tal, sí, i que s'han de tocar, sí, i com els toquem? Doncs, bueno, intentem allò fer-nos, bueno, equilibrar una mica la por amb la valentia i el no sé què, jo què sé. Aquest documental que se'n parla tant des de fa tant temps, Monarquia o República, un documental que ha fet TV3 i que està a l'aire, està parat doncs, des de fa, jo què sé, em sembla que més d'un any. Bueno, perquè doncs, hi ha molta sensibilitat al voltant d'aquesta qüestió i es vol fer un producte que estigui bé i la direcció quan el veu doncs, considera que està doncs, massa cap aquí i que hauria d'estar, i a la direcció és la Terribas, que jo crec que si hòstia, algú té
sigui, té pàtina, diguéssim, d'equilibri i de bon periodisme, vaja, almenys des del meu punt de vista és la Terribas. Però bueno, o sigui, com que és un tema molt delicat, prudència, no? I per tant, hosti, equilibrem-lo perquè hi hagi realment totes les visions, no? Clar, això em sembla normal també, no em sembla que ens estan impedint que fem aquest documental. No, aquest documental es farà, segur que es farà, però s'està buscant, diguéssim, que sigui un documental, doncs, que no... Bueno, que tingui equilibrat, doncs, tot el que digui, totes les punts de vista i totes les parts, no? Bueno, jo m'ho prenc més així, més que no, com que ens diuen que no. Jo ja et dic, jo, a mi ningú m'ha dit mai no parlis d'aquest tema, o d'aquest tema no se'n pot parlar, o sigui, aquesta notícia no la donem. El que sí que hi ha hagut notícies, per exemple, que hem dit esperem a veure què ens han dit, o esperem, els jefes decideixen, diguéssim, que esperem abans de tirar-nos a la piscina, esperem, que per tirar-te a la piscina de vegades també es fan molts errors, diguéssim, no? I llavors, doncs, després també els has de corregir, jo que sé, ara és un altre àmbit, diguéssim, però me recordo, per exemple, l'11 de setembre del 2001, aquell famós, que jo presentava el Telenotícies migdia i em va enganxar totes les torres i tots els avions i tot en directe, no? I aquell dia era tal l'allau d'informació que arribava, l'allau de coses que passaven, perquè era una notícia que no s'acabava mai, no? Primer els avions xoquen, després estan a punt de caure, després la gent surt, després cauen, després van a Washington, després aquell altre avió que s'anava... Bueno, tota l'estona passaven coses, no? I teníem poc temps, diguéssim, per distanciar-nos una mica de la cosa i per poder-ho explicar bé, no? O sigui, intentàvem controlar, els mateixos presentadors, intentar controlar per no crear la sensació de que estàvem entrant en la Tercera Guerra Mundial, no? És allò, hosti, pues una mica d'autocontrol, no? I no diguem això vols dir que ho diguem, tant, bueno, però en aquesta voràgine una agència israeliana va enviar unes imatges d'uns palestins amb unes escopetes tirant tiros amunt i tots ballant i tots celebrant i tal, no? I hosti, van arribar aquelles imatges allà al mig de tot allò, pam, no sé què, les vam editar i les vam tirar, no? Les vam tirar nosaltres i les va tirar totes les televisions del món, no? I Palestina estan celebrant que han caigut les torres bessones, no? Clar, llavors va resultar, al cap de dos dies es va descobrir que aquelles imatges eren de dos mesos enrere d'un casament d'uns palestins, no? Clar, llavors em ve de demanar disculpes tots, no? I sempre allò de dir, hosti, ens hem equivocat i tal, no? Clar, la precipitació moltes vegades també dona això, clar, hosti, la imatge dels palestins celebrant la caiguda de les torres bessones, hosti, també dona molt, molt mala imatge per als palestins, no? I això tampoc és normal, no? Bueno, vull dir que hem de trobar molts equilibris i molt diòs, i més en una televisió pública, perquè en una televisió pública trepitgem ulls de poll a cada moment, no? Vull dir que hem d'anar, i tot i així, crec que la feina que fem, hosti, la fem bastant... d'una manera bastant competent. I sobre el tema que em dius dels homes del temps, està desproporcionat l'efecte que tenen els homes del temps sobre la població de Catalunya. Això ja ho hem de començar a dir. O sigui, el programa més vist de TV3 cada dia és el temps. O sigui, fot unes puntes d'audiència que és brutal. O sigui, no s'entén això. Per què? Hi ha tanta... Per què hem de saber tant quin temps farà? Jo els hi dic, amb ells sou uns farsants, perquè no pot ser que tingueu aquest seguiment de tanta gent. Bueno, ens agrada molt el temps. Ens agrada molt el temps i tal. I jo crec que els homes del temps, pobres, els homes del temps, jo crec que intenten fer la feina màxim de bé possible. El que passa que portats, diguéssim, per aquesta eufòria relacionada amb el temps que hi ha a tot Catalunya, doncs, acaben explicant masses coses. O sigui, en comptes de dir doncs aquí, això no sabem com anirà, això no sé què, hem anat allargant l'espai del temps perquè té tant d'èxit i la gent el mira tant que han de parlar, m'han de dir moltes coses i llavors acaben sortint això que dius tu, no? Jo crec que acaben baixant la guàrdia una mica i acaben dient doncs afortunadament fallós o afortunadament no sé què, o aquest cap de setmana no agafeu el cotxe o coses d'aquestes, no? Que això ho hauria de dir Protecció Civil segurament i no els homes del temps, no? Noi, no sé què dir-te, jo ja et dic, jo també pujo molt aquí dalt i també els hi dic, n'hi ha uns també més incendiaris que d'altres, també és veritat. El Mauri, pobre, també el teniu aquí cada cap de setmana, hosti, el Mauri jo crec que té interès en que la gent també vingui i tal, però bueno, clar, jo que sé, costa molt, també suposo, saber exactament què farà i què no farà. Ara, això que em dius tu dels matisos aquests, que a vegades doncs poden fer que la gent faci una cosa o una altra, doncs sí que ho podrien vigilar més, sí. Alguna pregunta més? Bé, doncs, si no hi ha cap més pregunta, anirem acabant, Xavi. Molt bé, jo encantat. En nom de us heu passat bé o no, per això? Jo crec que sí. Molt bé. Crec que ha sigut una xerrada molt amena per un dissabte a la tarda, un dia de molt fred, com tu deies, i agrair que hagueu sortit de casa, perquè algun dels companys de l'associació em deia que avui potser venia més de gust quedar-se a la xocolateria i no venir fins al museu, no? Però agrair-vos a tots que hagueu vingut, a tu principalment per haver acceptat la nostra invitació a la primera, tot s'ha de dir, és un plaer haver
poder portar gent a Puigcerdà, que normalment us veiem o a la tele o us veiem més per Barcelona, i la comarca a vegades estem mancats de noves veus o de noves persones que ens aportin idees, punts de vista, en definitiva informació. I la informació a tots ens permet d'alguna manera doncs, créixer. No? Vull donar les gràcies, com sempre, a l'Ajuntament i la Caixa, que són els nostres principals veladors durant tot l'any com a associació universitària. Informar-vos a tots que molt aviat presentarem la graella de cursos de l'estiu. Potser heu pogut llegir ja en premsa que aquest any, a part de lo que serà la formació acadèmica, que serà formada per 13 cursos, disposarem d'uns cursos més econòmics, adaptant-nos a les noves demandes i molt més plurals, que els direm TASTS, que hi haurà 4 TASTS, no avanço títols, només avanço el format, i uns TASTS sobre el món de la salut. I farem un vermut amb algun personatge important un dia al migdia, que també ens han demanat alguna cosa al migdia, i farem també algun curs nocturn. Amb tot això serà el dibuix de la graella de cursos que esperem, just arribant a Setmana Santa, que la pugueu tenir ja a la nostra web i publicada el més aviat possible. I la propera activitat de l'associació universitària, que serà el dia 9 de març amb el doctor Santiago Becerra, en aquesta mateixa sala, a les 8:15, amb una conferència que segurament no serà tan divertida com la d'avui, ho dèiem a l'entrada amb el Xavi. Sortireu acollonits. Que serà... El títol és La depressió de los años 10. Amb el doctor, doncs, com dic, Santiago Nino Becerra, patrocinada per Argenta Patrimonios, i que ell és catedràtic de l'estructura econòmica de l'IQS Universitat Ramon Llull. Gràcies a tots i ens veiem el dia 9 de març. Bona nit.